la gent que hi ha aquí a la Rambla no passa del futbol. La gent que està aquí és gent seguidora del Futbol Club Barcelona que està celebrant aquest nou títol fa uns minuts pel Futbol Club Barcelona, aquesta final de la Recopa. Evidentment, les persones que són aquí a la Rambla han estat primerament a casa seva o en els bars, a les cafeteries, veient el partit de futbol i seguidament s'han traslladat aquí a la Rambla de Canaletes, com sempre, per celebrar aquest nou triomf, aquest nou èxit del Futbol Club Barcelona. Potser després de la decepció de Sevilla, també després de la decepció de la Copa d'Europa de bàsquet més recent a Munic, la gent tenia ganes de tornar a celebrar un títol de Futbol Club Barcelona. Vostè ha vist el partit, ha seguit per televisió. Sí, molt bo, boníssim, boníssim. El millor partit de la temporada. I aquells que van dir, este agua no se bebe, este agua se bebe, i uns collons se bebe, i tant si se bebe. Bé, com poden comprovar, la gent està content, està alegre amb aquest nou triomf del Futbol Club Barcelona. Atenció, sisplau. Bé, hi ha alguns aficionats que estan ja tan contents que tenen ganes de parlar, de dir, d'expressar la seva alegria en aquests moments. Bé, intentarem parlar amb algun altre aficionat que ens pugui donar alguna opinió una mica més tranquil, una mica, parlant una mica més de què ha estat aquest partit. Potser el fet que el segon gol hagi trigat a arribar ha fet que hagués de patir o no? No, havíem de guanyar i hem guanyat. Però ara... Jo penso que en Cruyff s'ha equivocat una mica al final. Som de la penya de Roses! Som de Roses, teu! Bé, aquestes són algunes de les opinions. Com poden comprovar, no és només gent de Barcelona, hi ha gent de Roses, hi ha gent de tot Catalunya aquí a la Rambla celebrant aquest nou triomf del Futbol Club Barcelona. Des de la Rambla de Canaletes, doncs, retornem de moment la connexió als estudis centrals.